Perdona, qui ets tu? Jo sóc el bisbe i tu? Jo sóc la monja, et puc fer 4 preguntes? Sí, i jo també. Començo jo. Quina funció teniu els bisbes? Jo sóc el cap de l'església. Tinc molt poder i moltes riqueses. A més, els meus companys tenen el seu propi exèrcit. On vius? A les esglésies catòliques. Com vestiu? Portem barrets que es diuen mitres i boniques peces religioses que sovint les decorem amb pedres precioses. Quina relació teniu amb les altres classes socials? No tenim molta relació social amb les altres classes socials. Quina funció tenim? Dediquem el nostre temps a l'estudi, l'oració i el treball. Resem cantant cants gregorians. On vius? Nosaltres vivim als monestirs. Del segle IV a IX, els monestirs es van expandir a tota Europa. Com vestiu? Portem una bata, un cinturó i una caputxa. I quina relació teniu amb les altres classes? No tenim molta relació, ja que nosaltres ensenyem i escrivim llibres. Gràcies per la vostra atenció.